El fet de que aquest coworking s'obri ara s'obrirà a persones que facin feines relacionades precisament amb els aspectes culturals, socials o mediambientals. D'altra banda, ens semblava molt important donar vida a aquest espai, perquè si no era un espai que quedava una miqueta massa poc utilitzat amb les prestacions i les possibilitats que té. De tal manera que aquest espai, a banda de servir pel coworking, que té quatre espais que us explicaran després, l'Associació de Veïns de Sant Privat i qualsevol entitat de Sant Privat que vulgui utilitzar aquest parc central també el pot seguir utilitzant. I en tercer terme, per nosaltres també molt important, era el fet de donar valor i donar vida a la plaça de Sant Privat. És a dir, que per què aquí i no un altre lloc és perquè pensem que és bo que hi hagi els equipaments diferents repartits per tota la vall i que Sant Privat, que és un entorn immillorable, no? Que és un entorn amb molta història, doncs que a banda de que ja hi ha un comerç, hi hagi altres tipus d'activitat, que cada dia hi hagi gent, cada dia hi hagi persones fent activitat i que això ajudaria a donar vida a la plaça, a la part antiga de Sant Privat, junt, que això ja són filles d'una altra manera, amb la proposta de vivendes socials per joves que volem fer a la rectoria. D'entrada, quin pot formar part d'aquest espai de coworking? D'entrada, s'ha plantejat des de l'Ajuntament l'opció de que siguin persones autònomes i amb data d'autònom i persones que tinguin la seu a la Vall d'en Bas, físiques o jurídiques. D'entrada està plantejat d'aquesta manera perquè sigui doncs, la pròpia gent i els propis autònoms que estan a la Vall d'en Bas que puguin utilitzar aquest espai per treballar conjuntament i donar-li, doncs, com deia l'alcalde, un valor més a la plaça de Cal Monjo. El cost econòmic de tenir un espai aquí és de 80 euros mensuals. I què hi entra en aquests 80 euros mensuals? Hi entra una taula i en un despatx compartit fins a 3 o 4 persones en aquesta casa, amb clau per poder tancar el despatx, que això també és important, una taula, cadires i diferents altres elements que compta aquesta casa, com per exemple doncs, puguin ser els lavabos, una zona jardinada exterior i també accés a internet, que és un detall important. L'horari d'obertura de l'espai del coworking de Cal Monjo és de 8 a 8 de dilluns a divendres i de 9 a 1 els dissabtes. Els diumenges està tancat i diferents dies singulars de l'any, com pot ser el dia de Nadal o el dia de Cap d'Any, també estarà tancat en previsió de que aquest espai sigui utilitzat només per treballar i en previsió d'evitar doncs, possibles problemàtiques en dies singulars que per la gent del poble doncs, és un dia festiu. No obstant això, sempre també se'ls pot permetre utilitzar aquest espai, per exemple, un diumenge o un dia d'aquests assenyalats, si prèviament doncs, fan una consulta a l'Ajuntament. Per tant, llibertat de maniobra també amb l'Ajuntament i amb els coworkers que d'entrada ja en formen part. Què s'ha de fer si un coworker vol entrar dins aquest espai? D'entrada, doncs, fer una instància genèrica a l'Ajuntament i proposar el seu projecte i explicar una mica què és el que està fent, en què es dedica la seva feina. I com molt bé ha explicat l'alcalde, doncs, sempre doncs, prioritzem aquells projectes que compten doncs, amb una essència, amb una forma més relacionada a temes culturals, socials, mediambientals. El projecte l'estem definint ara, d'entrada. No hem volgut definir molt el projecte des de l'Ajuntament perquè creiem que són els coworkers qui han d'anar d'una forma participativa creant aquest projecte de què és el que serà el coworking de Cal Monjo. Nosaltres tenim molt clar, Badia i Margarit tenia molt clar que havia de ser aquest espai, però aquest és el marc. El marc és Badia i Margarit i ells dins d'aquest marc doncs, aniran creant el seu propi projecte. Els objectius, doncs, com us comentava l'alcalde, que han quedat molt clars, desenvolupament professional per a tots aquests coworkers, oportunitat als joves i emprenedors de la Vall d'en Bas, compartir despeses i estalvi energètic, revitalitzar la plaça de Sant Privat i oferir un espai de treball còmode per a tots aquests joves emprenedors de la Vall d'en Bas. Coworking, la paraula en anglès ho diu, és co-treballar. I per tant, el que es pretén és no senzillament que hi hagin uns espais on la gent vingui i estigui en un despatx i treballi, sinó que ho facin col·laborativament cap a aquesta economia col·laborativa que es tendeix i dels treballadors de coneixement. I vagin fent xarxa entre els mateixos treballadors que estan en un espai i entre diferents espais que existeixin.
De moment a la Garrotxa disposem, aquest serà el tercer espai de coworking. De fet, serà el primer espai públic, en aquest sentit, una iniciativa del sector públic que ve, jo crec que amb molt bon encert, on no arriba la iniciativa privada. Els dos espais que hi ha són a Olot i són privats, i aquest serà doncs el primer espai de coworking públic. Això què permet, al nostre entendre? Doncs fixar talent als nostres territoris rurals i ajudar a fer desenvolupament, perquè són personal que estarien treballant des de casa, que no desconeixeríem, i comparteixen, plantejaran segurament projectes conjuntament que puguin accedir doncs, a treballs més importants que de forma aïllada doncs, no arribarien, i també anem promovent que facin xarxes entre els diferents espais, doncs, que hi ha a la Garrotxa, els que hi ha a Olot, el que tenim a Navata, i amb espais propers. L'espai de coworking està molt més desenvolupat en ciutats, com pot ser Barcelona o Girona, i per tant tampoc hem de perdre aquest vincle rural-urbà per facilitar a tots aquests treballadors doncs, compartir aquests espais. Llavors, què estem fent en aquest sentit? Donar assessorament en els espais, visualitzar tot aquest treball, el propi espai, a través d'una plataforma que és cowocatrural.cat, visualitzar els treballadors, que és el que realment ens importa, els coworkers, i plantejar-los eines perquè puguin col·laborar entre si, ja plantejar projectes col·laboratius a fer amb altra gent, o per exemple estem dissenyant el que es diu un coworking visa, que és com un passaport perquè puguin els treballadors, els coworkers que estan aquí, puguin accedir puntualment a altres espais de coworking de zones rurals però també de zones urbanes, i per tant quan cal fer una reunió a Barcelona o Girona tinguin un espai on tant. Soc oficialment el primer coworker de Cal Monjo, com va dir l'alcalde el dia que vam signar. Aquesta és la tercera setmana que estem aquí. En aquestes dues setmanes, doncs, òbviament, l'experiència ha sigut molt agradable. D'entrada per l'espai, no? Perquè Cal Monjo és encisador, és un espai molt especial, ja es nota, es respira l'ambient, i després a nivell de com estan distribuïts els espais, doncs, també s'agraeix molt, no? La sala central i després la intimitat que dona a disposar d'un despatx compartit més petitó, no? En lloc de tots junts en un mateix lloc. A mi el que m'ha portat fins aquí ha sigut bàsicament la necessitat de sortir de casa, perquè treballar a casa pot semblar molt màgic si ho fas un cop a la setmana, però quan portes 10 anys, canvia. Ja no és tan divertit, hi ha moltes més distraccions, hi ha molta solitud també, sobretot molta solitud. Acabes tancat dins una cova i el que et permet un coworking és sociabilitzar-te, no? Amb l'afegit, com deien aquí en Jordi i en Xevi, que estàs en un ambient laboral amb persones que poden treballar en sectors semblants als teus, el qual enriqueix molt la teva feina, o pot enriquir-ho. Ara mateix m'ha enriquit poc perquè som dos i els dos som traductors, però sí que hi ha hagut alguns moments d'escolta, això com ho diries, o amb aquesta frase, aquest títol, etcètera, etcètera. Vull dir que és estimulant. Clar, falta que això s'acabi d'omplir, no? Per tant, sí que animaria a gent que estigui en una situació més o menys semblant de treballar molt a casa o en un bar o en un restaurant, allà on hi hagi connexió, perquè al final els autònoms anem perseguint els punts de connexió, doncs que sàpiguen que aquí hi ha molt bona connexió ara mateix i hi ha un espai que està especialment pensat per la tasca que durà a terme.